Aquesta setmana s'ha celebrat a Catalunya la Setmana Europea de la Mobilitat, que promou hàbits de mobilitat més sostenibles, segurs i saludables. És, doncs, una bona oportunitat per parlar d'un dels projectes clau en termes de gestió ambiental en què l'ICS som capdavanters, la flota de vehicles elèctrics. Cada any els vehicles de l'ICS recorren més de 4,4 milions de quilòmetres perquè els seus professionals facin atenció domiciliària, per al manteniment d'edificis o per al transport intrahospitalari, cosa que suposa més de 12.000 quilòmetres al dia. Per fer més respectuosos amb el medi ambient aquests trajectes, l'any 2019 es va posar en marxa una flota que ja compta amb 409 vehicles més sostenibles, dels quals 172 són elèctrics purs. És a dir, tot el seu consum no genera cap emissió de CO2, perquè a més, l'electricitat que consumeixen la carreguen en els nostres centres, i com que aquesta energia està garantit que és d'origen renovable, el total de les seves emissions és zero. La incorporació d'aquests cotxes, que ja han fet més de 5 milions de quilòmetres de recorregut, ha suposat una disminució de 350 tones de CO2 que no serà admès a l'atmosfera. En la nova flota hi ha cotxes compactes urbans, turismes, furgonetes i fins i tot vehicles tot camí per a aquells territoris que ho necessiten, i també 185 punts de recàrrega. La iniciativa s'enmarca dins el Pla de Responsabilitat Social Corporativa de l'ICS, que cerca l'impuls de mesures que repercuteixin positivament en la ciutadania, en l'organització i en els seus treballadors i treballadores. D'altra banda, l'empresa continua treballant per promoure entre el personal l'ús del transport públic o sostenible, especialment la bicicleta.